L'històric dirigent veïnal Apolo Jiménez ha rebut aquest dimarts a la tarda la medalla d'honor de la ciutat en un acte que ha desbordat el Saló de Plens. L'Ajuntament reconeix així la gran tasca social, veïnal i associativa del que va ser president de l'Associació de Veïns de la Maurina durant 23 anys. Aquesta és una de les notícies destacades d'avui dimecres, però també n'hi ha d'altres. Comencem en titulars. Un document estableix els criteris d'accessibilitat als actes públics a Terrassa. El text detalla aspectes a tenir en compte, com les característiques de l'espai i la informació sobre l'esdeveniment o el transport per arribar-hi. Aquest dimecres comencen els quarts de final de la Copa Catalunya de Waterpolo. L'equip femení del natació jugarà avui contra el Club Natació Sant Andreu, mentre que demà el masculí s'enfrontarà al Mediterrani. Una exposició a Cerdanyola recupera la medicina de l'època romana. El Museu i Poblat Ibèric de Can Oliver acull una mostra itinerant que explica com eren els metges i soldats a l'antiguitat. L'Escola de Negocis a UNCET, juntament amb el Consorci Sanitari de Terrassa, Mútua i l'Ajuntament, han posat en marxa un nou programa per formar emprenedors en l'àmbit sanitari i social. Uns estudis pioners que de moment no s'imparteixen a cap més lloc de l'Estat i que van acompanyats d'un premi de 3.000 euros. L'Escola de Negocis a UNCET impartirà un innovador programa d'emprenedoria sanitària i social en col·laboració amb el Consorci Sanitari de Terrassa, Mútua Terrassa i l'Ajuntament. Plantegem un programa d'emprenedoria social que va adreçat a una necessitat que hem copsat, que és que els treballadors sanitaris puguin optar a fer els seus propis negocis. El curs s'adreça a professionals del sector sanitari i social amb estudis de grau o superiors, graduats d'altres disciplines o gestors motivats per transformar el seu entorn en primera persona davant de les necessitats actuals. Omple un gap que no existeix arreu. És a dir, això que estem presentant aquí no ho té ningú més. I aquest és un intent modest de començar, que això anirà agafant la dimensió que calgui. El món sanitari és extremadament complex i fins ara el teníem d'alguna manera molt focalitzat en aspectes molt acadèmics, però acadèmics molt relacionats amb l'àmbit biosanitari. Ara, amb aquest programa i gràcies a la participació de persones i líders experts tant del Consorci Sanitari de Terrassa i de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, hi ha també la participació activa i altament qualificada de l'UNCET, que d'alguna manera permet donar aquell valor afegit que fins ara, almenys al nostre medi, no teníem. Per la seva part, l'Ajuntament, en el marc del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, atorgarà un premi de 3.000 euros a la millor iniciativa empresarial sorgida del programa. L'empresa premiada necessitarà la informació, l'acompanyament i el suport en la posada en marxa del projecte i durant els 6 primers mesos d'activitat realitzat per l'equip tècnic de l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Terrassa. Les classes del programa executiu d'emprenedoria sanitària i social començaran el proper 15 d'octubre i duraran fins al 14 de desembre. S'impartiran al vespre i al matí de dissabte per adaptar-se a les necessitats dels professionals de la salut. Ho veiem al començament de l'informatiu. Apolo Jiménez ha vist reconeguda la seva lluita per la justícia social amb la màxima distinció terrassenca. Aquest dimarts a la tarda, el Saló de Plens s'ha omplert per veure com l'alcalde Jordi Ballart li lliurava la medalla d'honor de la ciutat. Tarda plena d'emoció a l'Ajuntament aquest dimarts en l'acte d'entrega de la medalla d'honor de la ciutat a Apolo Jiménez. Terrassa li reconeix la seva gran tasca en defensa de la justícia social, atorgant-li la més alta distinció de la ciutat. En un acte solemne que ha desbordat la sala de plens i una sala annexa, Apolo Jiménez ha rebut elogis dels seus companys de partit i de sindicats, i en general dels veïns de la Maurina, que no han perdut l'ocasió per afegir-se a l'homenatge. En els parlaments, tant l'advocat i exregidor Roc Fuentes, que n'ha fet la glosa, com l'alcalde de la ciutat Jordi Ballart, han destacat la gran aportació de Jiménez a la ciutat des dels diferents àmbits en què ha treballat. L'Apolo ha estat sempre capaç d'entrellaçar tots els àmbits de lluita a partir de les seves conviccions polítiques i socials. L'Apolo ha estat incansable al servei de la seva gent, de tota la ciutat, de les seves idees polítiques i del seu compromís personal. Ha donat exemple sempre amb una coherència i una honestedat, que és un exemple per tothom i que avui reconeixem la solemnitat que mereix
en nom de tota la ciutat a la qual també ha servit, serveix i servirà. Un emocionat Apolo ha tingut paraules per la seva família i ha reivindicat el treball en equip per millorar la ciutat i la societat en general. Sin duda, habrá que afrontar nuevos retos para asegurar la convivencia y la cohesión social ante el actual contexto social, económico y político, y afrontarlos como sabemos hacerlo en esta ciudad, unidos, reivindicando, exigiendo, dialogando con la participación de todas y de todos. L'Ajuntament ha editat un opuscle de la col·lecció Homenatges que repassa la trajectòria de l'exdirigent del SUC i recull diversos articles de persones que han coincidit en la seva tasca veïnal, social i associativa. Reconegut lluitador antifranquista, Jiménez ha estat president de l'Associació de Veïns de la Maurina durant 23 anys i durant 11 president del Casal de la Gent Gran. Contra l'explotació. El peatge de l'autopista C-16 entre Terrassa i Manresa podria convertir-se en el primer peatge variable de Catalunya. La Generalitat està pactant amb la concessionària abaixar el preu del peatge en els moments que la C-55, carretera paral·lela i gratuïta, vagi molt carregada. Des de l'Ajuntament de Terrassa es valora molt positivament aquesta mesura, però reclama que el govern català expliqui als municipis com s'aplicarà. Com a grup, el PSC creu que s'haurien d'homogeneïtzar tots els peatges catalans i torna a reclamar la gratuïtat del peatge de les Fonts. El peatge de Manresa, realment reclamar que ens expliquin exactament en què consisteix, com s'aplicarà, com se n'enteraran els usuaris, els conductors, i en què exactament els beneficiarà. No? I reclamar també que si només és aquesta mesura per evitar accidents doncs, en el tram de més amunt de Viladecavalls, el tram de Vacarisses, que ja és un tram que hi ha molt elevats accidents de trànsit, doncs que no només es pot aplicar aquesta mesura quan està congestionada, sinó que segurament s'hi han d'aplicar altres mesures doncs, que afavoreixin una circulació segura. Avui s'ha fet una nova sessió del cicle Trobades Empresarials d'Orbital 40. Ha estat protagonitzada per Synergic Partners, empresa vinculada al Parc Científic i Tecnològic. Aquesta companyia està especialitzada en Big Data, és a dir, tractament de grans quantitats de dades que no es poden gestionar amb els sistemes i recursos tradicionals. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amedeo Aguado, ha estat l'encarregat d'obrir la sessió. L'exposició inicial ha anat a càrrec de la sòcia directora de l'empresa, Carme Artigues. L'acte s'ha fet al Quadrant Zero, situat al carrer Telers de Terrassa, al Vapor Gran. Que pot explorar-se en aquest cas. I en breu també, doncs, passar molta estona jugant als videojocs pot provocar síndrome de l'ull sec. Així es desprèn d'un estudi fet per la Facultat d'Òptica i Optometria de la UPC, una patologia que també es pot generar, però en menor grau, si passem moltes hores davant ordinadors, tablets o smartphones. Un moment de distracció, per petit que sigui, pot ser fatal perquè ens matin o ens marquin un gol. És per això que els jugadors de videojocs tendeixen a parpellejar menys. Cada parpelleig suposa perdre 0,4 segons de visió. El Francisco és un gran aficionat al Quake i mentre recorre passadissos i dispara tot el que es mou, només parpelleja 3 vegades per minut, 5 vegades menys del que és recomanable. Això pot ocasionar ull sec al jugador, segons ha pogut observar un estudi de la Facultat d'Òptica i Optometria de la UPC, dirigit per l'investigador Genís Cardona. Ull sec són bàsicament els símptomes que nota el pacient de sequetat, d'irritació, de picor, que els nota principalment cap al final del dia, quan porta moltes hores amb lents de contacte o moltes hores davant de l'ordenador. Aquests símptomes de molèstia ocular general, que no solen afectar la visió, però sí que afecten com a molèstia general. La importància de tot plegat és que cada vegada que parpellejo jo estic renovant la pel·lícula llagrimal que tinc davant de l'ull. Aleshores, aquesta pel·lícula llagrimal, la seva estabilitat més o menys és de 10 segons. Si parpellejo 15 vegades per minut, arribo a parpellejar abans que la pel·lícula llagrimal es trenqui. Però si arriba un punt que no parpellejo prou, la pel·lícula llagrimal s'ha trencat abans que parpellegi i això genera els símptomes que cada vegada poden ser més greus. En una societat dominada per la tecnologia, moltes persones passen bona part del dia amb la vista fixada a l'ordinador, la televisió, les tauletes i els mòbils. Hi ha el mateix risc de patir ull sec amb aquests dispositius? És un estudi que tenim pendent de fer, però intuïtivament pensem que el problema no pot ser tan greu. És a dir, quan juguem amb l'ordinador, per raons ergonòmiques, sempre ens diuen que l'ordinador s'ha de posar a la mateixa alçada del cap, un cop estem assentats a la taula, i mirar-lo amb el cap recte. Per tant, tenim molta superfície ocular oberta. Estem amb els ulls molt oberts.
quan llegim una tablet o estem en un llibre o en un smartphone, la tendència és a posar-lo aquí baix. I per tant abaixem els ulls, tenim menys superfície ocular oberta a l'atmosfera i per tant encara que el problema de parpelleig sigui més o menys igual, no s'evaporarà tanta quantitat de llàgrima. Aquest estudi sobre l'ull sec en els jugadors de videojocs s'ha publicat en revistes especialitzades i s'ha presentat en les jornades de contactologia del Centre Universitari de la Visió de Terrassa. L'Escodi continua treballant en la millora del sector comercial. L'Escola de Comerç i Distribució ha impulsat un nou curs adreçat als professionals. La intenció és ajudar-los a millorar la gestió dels seus negocis. Com millorar resultats i comprometre els equips? Aquest és l'anunciat d'un curs que organitza l'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'Escodi, dirigit a empresaris, directius i professionals del comerç i de la distribució d'equips per millorar la seva gestió. En l'actual conjuntura és més necessari conèixer la marxa comercial i econòmica dels negocis en un marc on cada vegada adquireixen més importància les persones i els col·laboradors de l'empresa. Aviam, amb aquest curs el que pretenem és donar-los noves eines per analitzar el seu negoci i veure com està funcionant aquest negoci. Per tant, són eines de gestió i a la vegada eines per millorar la implicació dels equips. Vull dir, perquè un dels punts febles que hem detectat amb els comerciants doncs, són bons coneixedors del seu negoci, però l'entorn ha canviat molt i en canvi, diguéssim, ells no han enfortit les seves competències en gestió i en gestió de recursos humans. El curs ajuda els participants d'una forma fàcil i pràctica a implantar una metodologia de gestió i lideratge d'equips per aconseguir un negoci més professional i millorar la satisfacció, la motivació i el compromís dels treballadors. El curs es divideix en 4 mòduls que s'impartiran en horari de matí fins al mes de febrer. Les sessions comencen el pròxim dia 14 a la Universitat Autònoma, a Barcelona. Garantir una ciutat accessible a tothom és l'objectiu del document redactat per la Taula de la Discapacitat de Terrassa. Al text es marquen els criteris a seguir als actes públics per facilitar l'accés de persones amb mobilitat reduïda. Moltes persones amb alguna discapacitat no assisteixen a actes públics perquè no saben si l'activitat reunirà les condicions que necessiten. Des d'espais reservats, a rampes per les cadires de rodes o un intèrpret de llengua de signes. Des d'ara, l'Ajuntament de Terrassa hi posa remei amb un document que recull quines actuacions s'han de dur a terme en un acte públic a la ciutat per garantir que tothom hi pugui accedir. El text l'ha aprovat la Junta de Govern Local, impulsat pel Pacte per l'Accessibilitat. D'aquesta manera, Terrassa es converteix en una de les primeres ciutats de Catalunya en comptar amb aquest recull de criteris. Aquest document s'adreça a tots els serveis municipals que organitzin actes públics, però també a entitats, empreses o particulars que facin activitats obertes a tothom. El text aprovat detalla els aspectes a tenir en compte en diferents àmbits, des de les característiques de l'espai i la informació prèvia sobre l'esdeveniment fins al transport existent per arribar-hi. La redacció d'aquests criteris és una iniciativa de la Comissió d'Accessibilitat de la Taula de la Discapacitat de Terrassa. Aquest és l'òrgan en el que l'Ajuntament i les diferents entitats debaten regularment les polítiques i accions de millora de l'accessibilitat a la ciutat. S'enmarca en el Pacte Terrassa per l'Accessibilitat Universal. Comença el waterpolo, ho fa avui amb la disputa dels quarts de final de la Copa Catalunya. L'equip femení del Club Natació Terrassa debuta a casa rebent el Sant Andreu. Per la seva banda, el conjunt de Dani Nar ho farà demà davant el Mediterrani. Aquest dimecres es comencen a disputar els quarts de final de la Copa Catalunya de waterpolo, el primer títol de la temporada després que ja s'hagi jugat la fase prèvia tant en la categoria masculina com en la femenina. Els dos equips del Club Natació Terrassa ja havien accedit directament a la ronda de quarts. L'equip de Dani Nart ha sofert canvis respecte al seu encreuament amb el Mediterrani. El conjunt del barri de Sants no pot disposar de la seva piscina descoberta per aquesta eliminatòria. Per aquesta raó, l'àrea olímpica serà l'escenari tant del partit d'anada com el de tornada. Dijous, a 8:45 del vespre, hi haurà el primer, mentre que el dissabte, a les 6 de la tarda, el segon. En cas de passar de ronda, els agarencs s'enfrontarien en semifinals al guanyador de l'eliminatòria entre el Club Natació Catalunya i l'Atlètic Barceloneta. Els altres dos encreuaments de quarts de final són el Poblenou, Club Natació Barcelona, i el Mataró, Club Natació Sabadell. Per la seva banda, l'equip femení del Natació ja jugarà aquest mateix dimecres el primer partit de quarts, davant el Club Natació Sant Andreu. Serà a 8:45 del vespre. El partit de tornada, a la piscina Pere Serrat,
serà el dissabte a 4:45 de la tarda. El camí cap a la final no serà gens senzill, ja que en cas de passar de ronda, el conjunt de Xavi Pérez s'enfrontaria al Club Natació Sabadell, que parteix com a favorit en la seva eliminatòria contra el Santa Eulàlia de l'Hospitalet. Les altres dues eliminatòries de quarts enfrontaran el Sant Feliu amb el Mediterrani i el Rubí amb el Mataró. Aquest cap de setmana comença la Lliga d'Hoquei Herba. Com fem cada any, repassem els equips masculins i femenins de Terrassa que competiran aquesta temporada a la Divisió d'Honor. Comencem per l'equip femení del Club Deportiu Terrassa, que incorpora 5 noves jugadores. El Club Deportiu Terrassa va notar la temporada passada les absències de jugadores clau en l'esquema d'Alejandro Ayabarrena. L'equip de les Pedritxes va acabar en una discreta desena posició. Un any més, el conjunt vermell tindrà baixes notables en la plantilla. L'holandesa Tatum Dyer ha marxat al seu país. Marta Segú ha fitxat pel Polo. Marta Bosque jugarà a Alemanya. I Marta Folk s'ha retirat. A més, el tècnic del Club Deportiu Terrassa només podrà comptar amb Núria Sabatés fins al desembre. Aquest cop, però, l'equip de les Pedritxes ha pogut cobrir el forat amb joves jugadores estrangeres, totes elles internacionals en categories inferiors amb les seves seleccions. A la davantera arriben la neozelandesa Siobhan Scott-Nielsen i la nord-americana Stephanie Hassey, la migcampista italiana Julia Galligani i la defensa anglesa Carmen Simpson, completen la nòmina d'incorporacions de fora. La cinquena cara nova serà la portera Mariona Garrido, procedent de l'Atlètic, després que s'hagi descartat el fitxatge de la britànica Rebecca Herbert. Les juvenils Estel Roig, Lali Massip i Arola Icart aportaran la il·lusió del debut amb el primer equip i en la màxima categoria. Estamos muy contentos por la plantilla que tenemos. Es una temporada complicada. Nosotros, imagínate que con las bajas, entre bajas y altas, es un equipo que hay que reformarlo, ¿no? Pero bueno, yo creo que estamos como todos y con la intención de dar pelea en cada campo y, como siempre, ser protagonistas, ¿no? Pero la idea es esa, ¿no? Estar arriba en base al trabajo, sacrificio y humildad, ¿no? El conjunt de Llavarrena debutarà diumenge a casa davant la Reial Societat, el vigent campió de la Lliga. I en hoquei patins hem de parlar de l'equip femení de l'Esferi, que avui ha de guanyar el Sant Cugat i esperar que el Manlleu perdi davant el Voltregà per intentar accedir a les semifinals de la Copa Esports Penedès. Per la seva banda, l'equip masculí va debutar en el seu retorn a la Primera Catalana amb derrota davant la Garriga. Aquest dimecres es disputa l'última jornada de la fase de grups a la Copa Esports Penedès Femenina d'Hoquei Patins. Al grup B, els enfrontaments són Manlleu-Voltregà i Esfèric-Sant Cugat, aquest últim al pavelló de la Maurina, a partir de 8:45 del vespre. Les agarenques ocupen ara mateix la tercera posició, després d'empatar un a la pista del Voltregà en la segona jornada disputada dissabte. Anna Font de Glòria va neutralitzar el gol de les osonenques en un partit amb moltes ocasions per a tots dos equips. Per classificar-se per la final a 4, que tindrà lloc aquest proper cap de setmana a Calafell, i optar al títol d'aquest torneig, el conjunt de Guillem Pérez necessita una carambola. Primer, guanyar aquest dimecres i amb molta contundència el Sant Cugat, ja sense opcions de disputar les semifinals, i esperar que el Manlleu perdi o que no acabi empatant a 3 o a més gols amb el Voltregà. Mentre l'equip femení de l'Esfèric es prepara per debutar oficialment a l'Hoquei Lliga Femenina, el conjunt masculí de la Sagrada Família ja ho ha fet en el seu retorn a la Primera Catalana. Els homes de Kevin Rodríguez van perdre dissabte per 3-4 davant la Unió Esportiva La Garriga, un altre dels equips que estrenaven la categoria. Els visitants van marxar al descans amb un favorable 0-2, però l'Esfèric va reaccionar al segon temps i Enrique Rodríguez, Ricard Sallarès i Joan Morral van capgirar el marcador a 10 minuts per al final. La Garriga, però, amb un gol de penal i un altre de falta directa, es va acabar emportant el triomf. I acabem els esports parlant de pàdel, perquè un dels millors jugadors del món va passar diumenge per la nostra ciutat. Es tracta de l'argentí Adrián Alemandi, vuitè jugador del rànquing internacional que va impartir un clínic a les instal·lacions del Centre Parroquial Sant Cristòbal. Tito, com se'l coneix esportivament, va oferir durant prop de 4 hores tot un seguit de cops impossibles i variants del joc a una vintena d'aficionats al pàdel. Una masterclass que el Sant Cristòbal ja ha assenyalat que tornarà a repetir degut a la bona resposta que va tenir amb una de les figures del pàdel mundial. En la mitad ya, vamos, dale que llegas, 1, 2.
Marxem ara fins a Cerdanyola. El Museu i Poblat Ibèric de Can Oliver ha presentat una nova exposició. Es tracta d'una mostra que ens convida a conèixer com era la medicina durant l'època romana. Cerdanyola mostrarà aquests dies al Museu i Poblat Ibèric de Can Oliver com eren els metges i soldats a l'antiguitat. Fins al 17 de novembre s'hi pot visitar una exposició itinerant sobre la medicina en l'època romana. Va ser una època en la que es barrejaven les creences religioses amb una base científica provinent dels grecs i els egipcis. Mitjançant diversos plafons explica els orígens de moltes especialitats mèdiques i es veurà com molt abans del Renaixement ja es disseccionaven cadàvers per conèixer millor l'anatomia humana. Sobta veure estudis anatòmics, caixes toràciques, disseccions fetes en marbre d'època romana, quan la nostra imatge sovint d'aquest tipus de plantejaments és del Renaixement o fins i tot del Barroc, del coneixement de l'inici del que nosaltres entenem com a medicina moderna. Perquè la nostra medicina avui no és res més que l'acumulació secular de coneixement. D'altra banda, els dies 5 i 6 d'octubre celebra, conjuntament amb 15 municipis catalans, el cap de setmana ibèric. Aquest any, mitjançant visites guiades i teatralitzades, es donarà a conèixer com es feia la guerra a l'època dels ibers i quines incongruències històriques han mostrat les pel·lícules de pèplums. Alexandre el Gran, d'Oliver Stone, és una de les més acurades en aquest sentit. Quan en una pel·lícula de romans veiem un genet que fa servir estreps, és un error. L'estrep és d'època medieval. Generalment a l'antiguitat no existeix l'estrep, munten sense estreps i bàsicament la cavalleria el que fa és desplaçar-se ràpid però acaba combatint a peu. Per què? Perquè un dalt del cavall, quan tant s'ha fent pressió contra la gropa del cavall i amb un escut, una llança, és complicat. Per tant, això no funciona. Allò que veiem, aquelles corredisses de grans masses de gent corrents com a bojos per empotrar-se contra l'enemic que semblen dues cabres picant de front, doncs ben no era així. El diumenge es farà una comunicació amb miralls amb els poblats de Santa Coloma de Gramenet i Montcada i Reixac, tal com feien els ibers fa més de 2.000 anys. Doncs així hem arribat al final. Podeu continuar informats a través del Terrassa Digital, la Ràdio Municipal i el Facebook i Twitter. Gràcies per ser-hi un dia més. Fins demà. Feliç tarda.